La música té una cita a València, la capital del Turia Calfa Motors, per albergar la 132 edició del Certamen Internacional de Bandes de Música Ciutat de València, un esdeveniment cultural de caràcter internacional que en guany reunirà a 28 societats musicals no solament de la comunitat valenciana, sinó també d'Europa i Amèrica. Parlem d'un certament únic en molts aspectes, en aquest cas, tindrem a més de 2.000 músics participant en els diferents escenaris on es desenvoluparà. A més, és l'únic d'esta magnitud que té caràcter anual. És el certamen en el qual més bandes, en nombre de músics, participen de la resta de certamens nacionals i internacionals. A més d'aquestes dades, el certamen de bandes de València és el que posseix més quantitat de diners per premis i per participació. També destaca per ser l'únic amb un precertamen en els barris de la ciutat, una activitat molt cridanera per ser una forma d'acostar la música a la ciutadania. El que pretenem és que una música tan, tan arrelada a la, al nostre territori i, i, als valencians i a les valencianes, doncs acostar-la als veïns i a les veïnes per a que qui no ho conega, pues que puga conèixer-la, que puga gaudir-la i que puga, sobretot, que puga estimar-la. No? A més, en el certamen ve amb novetat i és que Rafael Sanz Espert ha sigut elegit com el pròxim director de la banda municipal de València. Sanz ha mostrat molt agraït pel seu nomenament i ha anunciat el seu objectiu de fomentar la qualitat de la banda valenciana per a posicionar-la com un referent internacional. Per a conèixer els meus objectius, sempre he creat un clima de treball en equip a través de la comunicació, la cooperació i la complicitat. Serà dilluns que ve 17 de juliol quan la millor música de bandes comença a sonar per cada racó de València gràcies al presertamen. tres días después, las sociedades musicales les donarán cita en el palau de la música para demostrar la segua cualidad sonora a todos el de estos ritmos sonoros.